imatges de fa només uns minuts. Una part de la façana posterior d'aquest habitatge d'establiments ha caigut avui de matinada i ha bloquejat part del camí. L'incident no ha deixat ferits. Segons els veïns, hi havia un matrimoni a l'interior de l'immoble quan ha caigut la paret. Bon dia a tots d'una. Anirem en directe d'establiments i també estan molt pendents d'Alemanya. La policia germànica acaba de confirmar la detenció de Carles Puigdemont. Segons el seu advocat, l'expresident ha estat interceptat quan travessava la frontera des de Dinamarca. Ampliarem aquesta informació i també parlarem d'hipoteques. Una decisió de Brussel·les podria posar punt i final als desnonaments per impagament de quotes. Els jutjats balears fa un any que tenen els llançaments hipotecaris paralitzats en espera que un tribunal europeu decideixi si es pot o no continuar aplicant la clàusula de venciment anticipat. Aquesta clàusula ja es va declarar abusiva el gener de l'any passat i ara falta que Brussel·les en prohibeixi definitivament l'aplicació. Hi ha més notícies que vos resumim a continuació. Començam. El Batle d'Artà vol recuperar el projecte del tren de Llevant. Manolo Galán convocarà la resta de batles de la comarca per mirar d'impulsar la infraestructura. Enguany es compleixen 20 anys de la primera marxa reivindicativa. Troben mort l'home de 78 anys, desaparegut divendres a la zona del Toro, a Calvià. El cos ha aparegut dins la finca de Son Llebre, situada entre Son Ferrer i el Toro. El cadàver no presenta signes de violència. Segons els familiars, l'home va desaparèixer divendres després de sortir a cercar espàrrecs. Una normativa estatal posa en perill les visites a quatre derelictes de Menorca. El decret que prepara el govern central vol limitar les immersions recreatives a més de 40 metres de profunditat. Si s'aprova, dels 7 vaixells enfonsats que hi ha a l'illa, només se'n podrien visitar 3. Nou abocador il·legal al port de Sant Miquel, al nord d'Eivissa. A pocs metres del port hi ha restes d'obra, forns i geleres, a més de material urbà abandonat. Veïnats de la zona reclamen més controls per evitar aquesta situació. Marxa per la igualtat a Palma. De fet, 800 persones han participat en la prova que reivindica l'esport femení. La d'enguany és la tercera edició de la marxa. I avui el cristianisme commemora l'entrada triomfal de Jesús a Jerusalem. Les esglésies d'arreu de les illes commemoren el diumenge del Ram. A Mallorca, la pluja ha obligat a beneir les palmes dins la catedral. També a Ciutadella, el mal temps ha obligat a fer canvis a la processó.